A les portes del referèndum i després del referèndum la situació va arribar a ser molt asfixiant. Hi havia algunes de nosaltres que teníem seguiments quotidians que no sabíem molt bé si eren de l'extrema dreta o eren d'algun cos policial. Anàvem acompanyades, és a dir, la sensació de que l'Estat estava apretant i ho seguiria fent era com molt evident. I per tant, teníem la certesa que estaven escoltant totes les converses que hi havia al local nacional de la CUP, vam identificar un cotxe que tenia un dispositiu d'escoltes, és a dir, que els debats ja no es podien fer amb garanties de transparència i per tant la discussió o el plantejament de l'exili es fa amb un grup molt reduït de persones. Es creu en aquell moment que l'exili pot ser també una de les respostes a la repressió de l'Estat, però es fa un debat en abstracte sense saber quines persones poden arribar a citar, però teníem la certesa que citarien a persones de la CUP i jo particularment tenia bastant la sensació que jo seria una d'elles. Per tant, jo concretament sí que em plantejo de forma no abstracta o teòrica què faig davant de la situació repressiva, sinó que la concretitzo en mi i dic, doncs jo seré una de les persones que sortirà perquè estic preparada per sortir a l'exterior i denunciar la repressió de l'Estat des de fora. I em prenc aquest camí de l'exili que és tan incert i tan precari alhora, perquè saps que no l'has fet acompanyat d'un debat profund amb la teva gent. En aquests 4 anys i mig llargs, evidentment, han passat moltes coses, la situació no és la del 2017 o 2018, hi ha una sentència entremig, que és la sentència, diguéssim, que se'n diu, dels líders del procés, que fixa, la sentència ja fa l'aposta, d'alguna manera, aquí castigo amb quina intensitat i per què. I per tant, aquest ja és un primer moment que ens pretén donar una certa base de si jo, que estic dintre d'aquesta causa complexa, estaré subsumida amb el tipus penal de la sedició o el de la desobediència. Pandèmia, després, alteració de tantíssimes coses, moments estranys per tothom, i ara semblava que podia ser un bon moment per plantejar la tornada, entenent que hi havia d'alguna manera uns precedents que ens donaven bastanta certesa que el tipus que acabaria quedant fixat, com a molt, seria el de la desobediència. I això, i és el que s'ha pogut constatar encara aquesta setmana. Hi havia riscos, evidentment, de que la indagatòria de la fase d'instrucció obrís ventall, però anàvem bastant preparades a nivell jurídic per defensar que el tipus quedés subsumit amb el que contenia l'auto de processamiento. I així ha estat. Per tant, canvien situacions, o sigui, canvia el context polític, és obvi, canvien també les circumstàncies personals, no estàs de la mateixa manera a principis del 18, quan surts, que el que ho estàs 4 anys i mig després, una pandèmia entremig, i jo crec que és una mica la combinació de tots aquests factors el que et fan, d'alguna manera, prendre la decisió que no és gens fàcil, perquè tu surts dient jo no vull comparèixer davant del Suprem perquè jo no hi trobaré justícia, i això no ha canviat, no és que de cop cregui que jo trobaré justícia al Suprem. Tu surts per denunciar una situació repressiva, de manca de respecte de drets civils i polítics a l'estat espanyol, que hi segueix sent, vull dir, no és que hagi millorat això tampoc. Per tant, algú pot pensar que les condicions que es produïen llavors hi segueixen sent, i en bona part sí, és evident, però hi ha altres elements de context que han canviat de forma substancial. I convé que l'exili tingui un significat polític, si no jo crec que és molt dur de sostenir per la pròpia persona i fins i tot pels entorns. Dol moltíssim que, evidentment, tu no tornis al mateix temps que ho poden fer les altres companyes que estan a l'exili, jo crec que això és el que pesa més.
però l'única resposta que pots donar a això és seguir implicada i seguir lluitant per intentar crear les condicions perquè tothom pugui recuperar la llibertat. No sempre esculls la visibilitat que tens, no? I que serveixi això per clarificar que jo no voldria en absolut que hi hagués represaliades oblidades o que tinguessin menys recursos o que tinguessin menys suport o que estiguessin menys acompanyades. I per tant animo moltíssim a que es creïn xarxes de suport, d'acompanyament per totes i cadascuna de les persones que estiguin en una situació repressiva, que compartim també recursos, experiències i capacitat. Friana ha tingut una capacitat perquè potser ha tingut una visualització i ha tingut moltes aportacions, això potser d'alguna manera pot contribuir a altres causes que no ho tenen tan fàcil. Jo, en la mesura que pugui, i evidentment la meva gent de Friana, contribuirem a que la visibilitat que potser jo he pogut tenir pugui ajudar altres persones, denunciar, evidentment, que s'intenti estratificar en grau d'importància a les represaliades, que se les intenti confrontar també. Jo crec que això és com un dels primers capítols del manual de la lluita antirepressiva. No es confronten represaliades ni estratègies antirepressives i hem de ser capaces d'articular discursos col·lectius, globals, i acompanyar totes i cadascuna de les persones, entenent que l'acompanyament pot ser molt polièdric, perquè no només és acompanyar a les portes d'un jutjat, no només és aconseguir els recursos per pagar les advocades, a vegades és acompanyar la família, a vegades és ajudar a buscar feina quan la persona acaba de passar aquest trànsit, a vegades és acompanyar amb trasbalsos que no són menors. Vull dir que aquestes 4.000 i escaig represaliades potser ens han de servir per perfeccionar el dispositiu de lluita antirepressiva, que segurament no el teníem prou a punt. És veritat que en aquests quasi ja 5 anys s'ha publicat moltíssim, s'ha escrit moltíssim sobre el 17, s'ha ponderat, s'ha postulat, s'han fet moltes declaracions sobre el que es va fer, el que no es va fer, el que s'havia d'haver fet, si aquesta persona sabia o l'altre havia dit. Jo el que recomano és tibar d'hemeroteca justament del 15 al 17 i més concretament de la tardor del 17. Està tot dit. I si es vol analitzar l'octubre del 17 amb ulleres d'actualitat, posa't les ulleres d'actualitat i vés a veure què es deia, quins discursos es feien i quins plantejaments hi havia, perquè jo crec que era obvi que l'aposta del referèndum no és una aposta que formés part del programa polític de Junts pel Sí, que és qui guanya les eleccions. Recordem que hi havia una campanya electoral que es basava en un cap de llista que no ho era, però que acabaria sent el candidat a la presidència de la Generalitat i que es fonamentava amb l'aprovació de 3 lleis de desconnexió en seu parlamentària. Aquest era el full de ruta. Tota la resposta política de la CUP Crida Constituent a aquest plantejament també és pública. Nosaltres dèiem que no hi ha trencament amb l'estat indolor, que és impossible desconnectar de l'estat espanyol perquè s'aprovin 3 lleis al Parlament de Catalunya i que, a més, el procés de democratització d'una part dels països catalans vindrà si es fa, a més, amb valors progressistes i que per això contestàvem el fet que hi hagués un candidat que estigués tan estretament lligat amb casos de corrupció. Estic sintetitzant una mica perquè tots els elements jo crec que es van dir públicament. Quan finalment s'aprova el referèndum o referèndum en seu parlamentària, i seguim l'evolució i veiem que comencen a arribar els requeriments del Tribunal Constitucional i comencen a articular-se registres i prohibicions i com el govern es va replegant i finalment és la força de la gent i la presència de la gent a les escoles la que acaba fent d'alguna manera que hi hagi urnes amb tota una articulació que es fa molt al marge de les institucions i això també és com molt públic i notori. Per tant, que no s'anava cap a una proclamació de la República amb una materialització d'aquest trencament amb l'Estat i amb totes les seves estructures, clar, a mi em semblava tan evident que potser no ho vam saber explicar prou bé,
però era obvi que davant de l'ofensiva de l'Estat no es podia fer una altra cosa que seguir reivindicant aquest exercici de sobirania. També em semblava obvi i jo crec que per això la CUP vam defensar moltíssim que s'havia de votar. I no que s'havia de votar perquè nosaltres creiem que s'havia de votar, perquè creiem saber llegir que hi havia molta gent en aquest país que no volia que els hi traguessin el seu dret a poder-se expressar, i és el que acaba produint-se l'1 d'octubre. I potser hi va haver gent que no ho va saber llegir així i que es pensaven que davant de l'embat de l'Estat la gent es replegaria. Jo crec que el sentiment de que les ganes de poder-se expressar i de contestar l'ofensiva de l'Estat des de la urna, que és com la imatge, si es vol, icònica d'un sistema democràtic, això ja s'havia fet seu moltíssima gent. Les estructures d'estat potser formaven part d'algunes intervencions d'algun sector de gent que hi estava treballant des d'una perspectiva teòrica, però jo crec que era obvi que no hi havia estructures d'estat, perquè és que no hi pot haver estructures d'estat si no tens un estat propi. Em sembla com de molt sentit comú, que si hi hagués una situació en la que tu poguessis fer un referèndum i l'Estat n'acceptés els resultats, s'inauguraria un període de transició en el que hi hauria una nova adaptació a la situació, amb un repartiment d'actius i passius, com s'ha dit en alguna ocasió. No estem en aquest context, l'estat espanyol no ens reconeix com a subjecte polític, no accepta, evidentment, que es faci un referèndum i, per tant, l'estat ni es replega ni negocia. L'estat respon amb violència i amb judicialització a aquest afany de poder-se expressar. I davant d'aquesta realitat, que és la que existeix i cap altra, és impossible que es puguin desplegar estructures d'estat. Les úniques estructures que es poden desplegar són les populars. I l'únic que, malauradament, l'únic instrument que tenim és el que puguem organitzar d'alguna manera com a societat de la forma més massiva possible. Però des de les institucions jo crec que vam poder veure clarament que una aplicació d'un 155, que una prohibició de l'Estat, diguéssim, adreçada als funcionaris paralitza qualsevol possibilitat de que les institucions puguin liderar la creació d'espais de sobirania. Per tant, quan es diu això és la força de la gent, òbviament és que això haurà de ser la força de la gent, òbviament amb complicitat amb els representants que hi pugui haver a les institucions, a ser possible, és una pota necessària, però el trencament amb l'Estat no vindrà d'una transició indolora ni vindrà de les estructures que es puguin crear des d'unes institucions que no tenen cap marge ni de sobirania ni de rapport de força per crear-les. Jo tampoc recordo unes intervencions en què es clarifiqués votarem el dia 1 d'octubre i farem una declaració d'independència, hi haurà aquestes estructures o hi haurà aquest finançament vingut de no sé quins països. Jo no ho recordo així. Jo el que sí que tinc la sensació és que a posteriori s'ha escrit molt, s'han fet moltes declaracions, que tampoc sé moltes d'elles en què es basen exactament. Sí que hi podia haver un discurs per part potser de representants del govern o de Junts per Sí en el sentit d'Europa ens mira i la Unió Europea no permetrà escenaris de violència. Jo recordo intervencions nostres en què fèiem el símil, tornant a la revolució i a la guerra, de dir nosaltres quasi que l'únic suport que vam tenir és el dels brigadistes internacionals, perquè en el camp de la diplomàcia internacional acostumen a primar els interessos que no els valors. Qüestions de finançament exterior, jo no recordo que això, per exemple, es digués en seu parlamentària. Jo el que sí que recordo és que hi va haver una concentració en la defensa del referèndum i del fet de votar, que és el primer que es persegueix, lògicament. Les paperetes, els registres de les impremtes, la persecució de veure on podien estar les urnes, desmuntar la sindicatura electoral, intentar impedir que hi hagués un centre de recompte i de premsa. Es persegueix d'una forma molt concreta el referèndum perquè és el que s'havia fet
seu una part molt important de la població. Jo crec que això és el que volia evitar l'Estat, que es pogués visualitzar que hi havia tantíssima gent en aquest país que volia expressar-se, pel sí o pel no, però que volia expressar-se. I jo crec que tots plegats ens concentrem en defensar això, que es pugui votar. Clar que és també molt dolorós, vist en perspectiva, que hi hagi gent que s'ha pogut sentir enganyada, traïda, que cregui que hi havia unes expectatives superiors al que finalment va ser. I per la part que ens toca, jo també he vist amb dolor que se'ns pugui posar en un lloc que és el de crear frustració o falses expectatives. I per això dic, potser no vam ser prou clars. Jo tenia la sensació que ens estàvem explicant i que el fet de defensar el referèndum per si tenia un valor suprem ja en aquell moment i ho havíem de fer, independentment del que vingués després. I potser això no ho vam transmetre prou bé i tampoc em sento gens còmoda donant la meva versió personalíssima dels fets. No he escrit cap llibre del procés, no n'escriuré cap. El jo vaig dir o el jo sabia o jo ja intuïa crec que no té cap valor. Crec que l'únic valor que hi ha al voltant d'això és si en fem una lectura col·lectiva, si en fem una lectura realista, si en fem d'alguna manera un exercici en què sapiguem destriar quin potencial va tenir allò, a on ens ha pogut portar i quina estratègia es traça o no a partir d'ara. Però tot el que no siguin lectures compartides, que no vagin a fer una anàlisi material de les condicions, una anàlisi realista i d'alguna manera un exercici de veure si continua havent elements per seguir apostant per aquesta democratització, a mi particularment m'interessa molt poc. Jo crec que hauríem d'estar orgullosíssimes del que va passar l'1 d'octubre, del que va passar el 3 d'octubre. Hauríem d'estar orgullosíssimes que aquest procés de democratització, de voluntat d'independitzar-se de l'estat espanyol o d'autodeterminar-se anés acompanyat de valors bàsicament progressistes i això hauria de ser una baula allò solidíssima en un context europeu on l'extrema dreta creix de forma alarmant, on la crisi econòmica frapa molt fort i que nosaltres tenim la possibilitat de sortir-ne per un lloc molt digne. Puc donar una resposta des d'ara o puc intentar recuperar la resposta que vam donar en aquell moment. En aquell moment, havent viscut l'1 d'octubre amb tot el que significa, que són moltes coses. Havent viscut el 3 d'octubre amb tot el que va significar. I aquells dies següents fins al 10, i nosaltres això ho vam expressar públicament, perquè crec que tinc la sensació, deia abans, que nosaltres ja ho vam dir tot, i nosaltres dèiem que era el dia 10, que s'havia de sostenir aquella posició. Perquè l'actuació de l'Estat havia estat tan salvatge, tan bèstia i tan cínica, tan poc escrupulosa i tan dura que jo crec que l'única possibilitat que hi havia és explicar al món que no hi hauria un procés negociat, que no hi hauria una transició que l'Estat ens permetés fer i que, per tant, a ulls del món necessitàvem presentar-nos com un poble que s'havia expressat pacíficament, que havia rebut moltíssima violència, moltíssima repressió i que d'aquí només en podíem sortir acompanyats d'aquesta voluntat democratitzadora apuntalada per qui ens volgués apuntalar. Una mica era com l'oportunitat que teníem amb una expectació mediàtica. La del dia 10 al Parlament era absolutament brutal. Les imatges de l'1 d'octubre havien generat costos per l'Estat i hi havia una sensibilitat al voltant de com es resolia aquesta qüestió i des d'allà vam tenir la sensació que el dia 10 s'havia de sostenir la posició. No perquè hi hagués estructures d'estat i anéssim a ser independents el dia 11, sinó perquè el que havia passat segurament necessitava d'una resposta que estigués a l'alçada. Però també és cert que nosaltres no estàvem al govern, que nosaltres no estàvem en contacte amb mandataris internacionals. No era la CUP la que rebia trucades de la patronal, dels poders econòmics, ni de persones que s'oferien a mediar. La CUP no hem estat mai a l'epicentre de les relacions diplomàtiques,
Per tant, quan ens arriba que hi ha molta inquietud des de poders econòmics, la fugida de les empreses, la por que s'està instal·lant, gent que d'alguna manera potser està reculant en els plantejaments, avisos de personatges del món empresarial, polític, internacional, que diuen que en aquest moment convé fer un gest de distensió. Jo també em puc posar a la pell d'aquestes persones i crec que amb tota la bona voluntat i amb segurament la poca claredat que es pot pensar i operar en un moment així, van creure que el que s'havia de fer era suspendre la declaració. Malgrat el posicionament polític de la CUP Crida Constituent en aquell moment, que es pot recuperar i que reivindicàvem que aquella declaració se sostingués, de la mateixa manera que reivindico això, perquè és el posicionament polític que vam mantenir, soc capaç de reivindicar l'empatia i la comprensió del que van fer les persones que en aquell moment prenien les decisions i estaven rebent totes les pressions. No vull frivolitzar en absolut el que pot ser que pesi sobre les teves esquenes, que grans empreses que donen feina a moltíssima gent amenacin amb tancar les portes i què pot significar això per milers de persones. No vull frivolitzar. No vull frivolitzar què pot voler dir que tinguis una pressió constant de trucades d'agents diversos dient que o distensiones o la cosa anirà molt a pitjor i el conflicte escalarà molt. No m'agrada adoptar posicions fàcils per quedar bé, i per tant que en un moment on s'estan fent allò proclames una mica buides de contingut, jo crec que hem de fer un exercici d'anàlisi complexa de la situació i d'intentar, insisteixo, no anar a quedar bé de cara al públic, sinó a fer una anàlisi precisa i rigorós de quin és el moment que teníem i quin és el moment que tenim ara. De fet, tinc una de les coses que tinc moltes ganes de fer és de parlar a peu del carrer, veure i assistir a la realitat justament per entendre com en 5 anys, que tampoc és tant, en la història d'un país, s'han pogut desfer tantes coses, se n'han pogut pervertir tantes i s'ha pogut enrarir tantíssim aquest ambient. És una de les coses que tinc ganes de fer una mica aquest exercici, també per entendre, i no només per poder intervenir, si cal, sinó hi ha una necessitat a nivell de comprensió. Però m'atreviria a dir que hi ha alguns elements que apunten a que això inevitablement seria així. És a dir, que la repressió aconsegueix part dels seus objectius, això també formaria part allò dels capítols primers del manual de la lluita antirepressiva. Per això et persegueixen, et tanquen, et multen, t'amenacen i t'empresonen, perquè tingui uns efectes concrets i, evidentment, els ha tingut. També el fet de potser no haver encarat el post amb aquesta dosi que jo reivindico d'anàlisi realista i col·legiat del que va passar, el fet de que cadascú d'alguna manera hagi publicat o hagi difós la seva versió i com una mena de concurrència estranya, a veure qui té més raó o qui ven més i quin és el relat que és més comprat, en lloc de fer una anàlisi com molt sensat d'un període molt complex d'analitzar perquè intervenen moltíssims factors, molts actors i realitats que afecten a la vida quotidiana de molta gent. Per tant, no és un exercici fàcil de fer i jo crec que no s'ha fet i, per tant, resultat, cadascú amb el seu relat i cadascú amb la seva bandereta. I després, una tendència, que és la que em preocupa més, no perquè sigui especialment quantitativament important, però que qualitativament, diguéssim, m'inquieta molt, que és aquest viratge cap a unes posicions que el moviment independentista o sobiranista o catalanista no havia tingut, que és el que se'n diu la deriva trumpista, aquesta, un discurs antipartits fàcil i molt buit, una facilitat en penjar etiquetes de traïdoria que es reparteixen amb una frivolitat que també m'espanta una mica, una ofrena al fossar per part d'una organització clarament racista i xenòfoba que no és contestada.
Ostres, hi ha uns elements que sí que m'inquieten, no? I penso que amb això s'hi ha de reaccionar més aviat que tard, i per mi seria el comú denominador que s'hauria com de poder construir, no? I parlo més enllà de partits i d'identitats, o sigui, per mi el gran consens de país seria aquest, no? Estem d'acord que nosaltres l'aposta per exercir el dret a l'autodeterminació la fèiem sobretot i també per millorar les condicions materials de vida de la gent, per oferir una alternativa d'una construcció d'un altre sistema possible en un país petit de la riba de la Mediterrània. Estem d'acord que nosaltres reivindiquem que hi ha un món que s'interrelaciona, que no deixem de ser un nord privilegiat i que nosaltres no podem aixecar fronteres a la gent que ve d'un sud. O sigui, estem d'acord amb uns valors comuns i que el procés de democratització s'empeltava d'això. Sí? Molt bé. Potser no treixirem una estratègia conjunta fins d'aquí 10 anys, però hi ha com uns pilars fonamentals que nosaltres els hem de protegir. I per tant no hi caben ni discursos fàcils, ni discursos buits, ni discursos que facin joc a l'extrema dreta, ni discursos que exacerbin, com si nosaltres tinguéssim una identitat o una condició superior a la de la resta de mortals. Per mi seria urgent ara crear com aquests pilars fonamentals. Estem d'acord que hi ha gent que pateix moltíssim, que hi ha gent que encara a l'hivern sense saber com pagarà les factures, que ja ve sent així des de fa temps i que això empitjora. Estem d'acord en que persones que han treballat tota la seva vida amb pensions de misèria, o sigui, la societat ha de respondre a això i no s'ha d'amagar darrere de programes electorals de fireta, sí o no? I reivindicar-ho, doncs això, sabent que hi ha una base en aquest país, per sort i encara, i esperem que no es desfaci, que jo crec que acompanyaria en aquesta defensa d'aquests pilars fonamentals que combinessin una resposta a un estat demofòbic, a una resposta també a un capitalisme salvatge. Com a mínim posem-nos d'acord amb això, perquè si no sorgeixen els monstres i fa una mica de por i fa patir. Clar, aquest debat públic que se situa o defenses el diàleg amb l'estat espanyol, per tant ets un traïdor, t'has venut, t'han comprat, això no anirà enlloc, o defenses la DUI, ets un hiperventilat, això no té cap mena de sentit, o vist d'una altra manera, defensem la taula de diàleg, però nosaltres no hem de baixar la bandera del diàleg mai, o defensem una DUI perquè d'alguna manera hem de respondre a un estat demofòbic. És a dir, la mateixa aposta es pot llegir de maneres diferents, algunes molt insultants, d'altres relativament respectuoses, i s'està produint una espècie de polarització que per mi no està a l'alçada de l'anàlisi complexa que requereix el fenomen. És a dir, una confrontació amb un dels principals estats de la Unió Europea en un context de crisi com l'actual no crec que es resolgui amb 2 paràgrafs mal redactats de quina ha de ser la solució. I això és una mica, quan deia la simplificació, la banalització, la caricatura que està prenent forma, m'inquieta perquè crec que tenim els elements, les persones, els recursos, les energies i la possibilitat de fer anàlisis complexes, complets. Quan dic complexes no vull dir que siguin impossibles, vull dir que han de ser complets i que han de tenir en compte el conjunt d'elements que expliquen la realitat política i que segurament, si ens poséssim d'acord en aquests valors fonamentals, en aquests pilars estructurals d'aquest gran moviment polític, en el que potser moltes persones que no són independentistes també ens acompanyarien, nosaltres hauríem de ser capaços de dir, això són els valors, aquests són els 10 punts als que no renunciarem i a partir d'aquí anem a veure. Convé d'alguna manera presentar la gent que aposta per la taula de diàleg com si fossin els traïdors absoluts de la terra. Convé identificar la gent que vol fer alguna cosa per respondre a aquesta situació que ens fa patir tant com si fossin uns hiperventilats que no pensen. Podem d'alguna manera relacionar unes i altres apostes d'una altra manera. Podem fer alguna cosa que tingui a veure amb defugir dels càlculs electorals de quants regidors traurem a les properes municipals, que ara és la propera contesa que tenim per davant. Hauríem segurament de fer exercicis que tenen molt més a veure amb la militància de base,
que treballa més a llarg termini, que aprèn a construir, malgrat no sempre sigui gratificat i no sempre tingui efectes de forma immediata, o sigui, perspectiva, cohesió, consolidació, construcció, això, d'espais sòlids, potser petits, però que van creixent perquè hi ha uns valors que els estructuren molt fonamentals, recuperem valors que tenen a veure amb això. Menys persones o personalismes, més col·lectiu, menys estratègies partidistes i més anàlisi de la realitat que és complexa, menys etiqueta a penjar uns i altres, que potser et resol la teva tranquil·litat mentre estàs al sofà fent un tuit a la xarxa, i més reivindicar del que és capaç aquest país, que és capaç de bastant més que insultar permanentment per xarxes, que és capaç de bastant més que ridiculitzar la situació actual com si hi hagués dues grans estratègies en confrontació i a veure qui guanya. Jo crec que hem de ser capaços de bastant més que tot aquest espectacle que estem oferint, sobretot perquè les condicions materials de vida d'una part molt important de la població són molt dures i molt precàries. I nosaltres, és que no podem, crec que fa vergonya que estiguem mantenint determinats debats en el context actual. Ni la taula de diàleg amb l'estat espanyol ens portarà a exercir el dret a l'autodeterminació, ni l'aprovació de la DUI a un Parlament ens portarà a ser independents, ni posar sobre de la taula un nou referèndum és la solució última. I ho fa la CUP, perquè justament qualsevol d'aquestes opcions s'ha de contemplar, però no s'ha de contemplar com a arma llancívola contra el que no li dona suport, sinó que s'han de contemplar totes les opcions per poder apuntalar aquest anàlisi complexa. Es va votar l'1 d'octubre, sí. Quina és la força d'aquest 1 d'octubre i d'aquest exercici massiu de votació? El fet que vam guanyar en relació als vots pel sí que els que tenien el no. En relació a guanyar la independència no vam guanyar, però no per això llancem l'1 d'octubre a la paperera. Una DUI al Parlament. De què pot servir una DUI al Parlament? Per ser independents l'any demà? Doncs no, però segurament en un moment determinat pot ser una eina per tornar a accelerar o augmentar el voltatge de tensió política. Un nou referèndum? Doncs per què no? Si veiéssim que hi ha les condicions i que és un instrument que la gent està disposada a tornar-se a la fer seu. Jo crec que hem de parlar-nos més des d'aquí. Recomanaria ampliar el debat en lloc de fer-lo petit, recomanaria escoltar les propostes recíproques amb una voluntat d'escoltar-les i de debatre-les i no de llançar-les els uns contra els altres, i sobretot el que demanaria és com respecte. Insisteixo, sobretot amb la gent que ho està passant pitjor, però en general. Jo crec que si com a esquerra independentista portem dècades defensant el que defensem en contextos que eren molt més vertiginosos que l'actual, en el sentit que tenies la sensació realment que era molt marginal el que pensaves i que aquest país havia vingut a fer una aposta del peix al cove que no es trencaria mai i que no s'acabaria mai. I resulta que Unió Democràtica de Catalunya no existeix, que Convergència i Unió ha desaparegut i que han passat coses que quan vam començar a militar no somiàvem que podien arribar a passar. Això ho dic perquè jo crec que la nostra aposta segueix tenint sentit, que a més crec que la realitat l'acompanya. L'estat espanyol ha respost amb totes les seves armes a l'embat que ha plantejat Catalunya a través de les urnes, amb molta més contundència segurament del que ha pogut respondre a altres conflictes que hi ha hagut en el si del seu estat. Per tant, és obvi que la demanda de l'exercici del dret a l'autodeterminació desestabilitza fortíssimament a l'Estat. Un estat que alhora és la principal corretja de transmissió de les polítiques d'austeritat i de les polítiques capitalistes de la Unió Europea, a la qual m'agradaria que Catalunya pogués votar si vol pertànyer o no, per exemple.
Per tant, és que no es pot deslligar, perquè l'estat espanyol no es deslliga a si mateix, de la mateixa manera que no es deslliga de la Unió Europea tampoc. De la mateixa manera que tampoc es deslliga d'un rol molt poderós de l'Església, amb els valors patriarcals que l'acompanyen i amb tot el que té a veure amb la condició de la dona, de les minories. Per tant, em sembla que intentar forçar un debat sobre jerarquització de lluites és allunyar-se una mica de la realitat imperant. Jo crec que nosaltres... El que passa que potser, no sé, ho hem de saber explicar millor, però en tot cas em sembla d'una obvietat molt evident que no es pot deslligar res i la realitat ho demostra també, vaja, perquè tampoc hi ha cap força, diguéssim, despullada o que aparti aquesta reivindicació de l'exercici del dret a l'autodeterminació, que defensi postulats de transformació econòmica i social amb visos de canviar la realitat, perquè jo si demà tingués la possibilitat de donar suport a una opció política, encara que no fos independentista, però que em diu que les pensionistes d'aquest país tindran millors condicions de vida i que ningú més haurà de marxar de casa seva, jo estic disposada a donar-hi suport, ni que sigui puntual. Però és que tampoc hi ha avisos de tenir un espai d'esquerres amb prou capacitat transformadora com per canviar les condicions materials de vida de la gent. Per tant, no veig per què nosaltres hem de renunciar a aconseguir aquest objectiu de la manera que entenem que és l'únic possible. Un canvi de model productiu és obvi que és necessari, que segurament nosaltres, l'anticapitalisme en general o l'esquerra independentista en particular, potser a vegades hem tendit més a dir no a projectes més que treballar per tenir-ne de propis o per tenir propostes, però jo crec que tenim exemples sobrers justament que podem fer nostres per dir és que la realitat és la que és i és la que s'imposa, i es pot voler veure o no, però el capitalisme actua com actua. Quan aquí a Sallent dèiem que no podia créixer la muntanya de sal, se'ns deia que la mina donava llocs de treball. I també era el gran argument perquè ningú gosés oposar-se a la muntanya de sal. Vam ser la primera força política que es presentava a unes eleccions amb un discurs clar, nítid i contundent. Llocs de treball sí, però respecte al medi ambient també. I si no hi ha respecte al medi ambient, no hi ha llocs de treball que es puguin sostenir. I era un discurs duríssim, en un poble en què hi havia molta gent que vivia de la mina. Ja no hi ha quasi bé ningú que treballa a la mina. Perquè el sistema tanca les plantes, les manufactures, les fàbriques o els negocis quan els hi convé. I la muntanya de sal hi segueix sent. I la salinització de les aigües arrenca aquí i arriba fins a la desembocadura de Llobregat. I poso aquest exemple perquè estem a Sallent i perquè és concretíssim, perquè jo crec que cada vegada més gent va entendre que l'únic discurs possible, sensat i raonable era el que exigia respecte al medi ambient i defensa de llocs de treball, però no un a costa dels altres. Malgrat això, a vegades té costos i no guanyes en popularitat, però tu creus, estàs convençuda i determinada i segueixes. I en aquest cas és el mateix, o sigui, a mi se m'escapa com el govern de la Generalitat pot defensar l'ampliació de l'aeroport del Prat o els Jocs Olímpics del Pirineu. És una de les coses que tinc ganes que algú em pugui explicar, perquè amb les declaracions públiques que han fet i que jo he pogut seguir des de Suïssa no m'ha quedat clar. No sé d'on pensen treure la neu i no sé en quin moment han entès que la creació de llocs de treball en un sector serveis absolutament desregularitzat i absolutament a mercè de grans cadenes m'han d'explicar com es poden crear llocs de treball de qualitat. I ens han d'explicar com volen oferir als seus fills i nets, ells que en tenen, un delta, diguéssim, ofegat. O sigui, hi ha coses que són com molt difícils d'entendre. Sí que puc entendre que quan ets president de la Generalitat o estàs en un govern com l'Autonòmic de Catalunya, que tampoc té molt poder, tinguis pressions i trucades del sector econòmic. Ho puc entendre. I puc entendre també que davant de la crisi actual i els percentatges d'atur vulguis oferir a la població propostes que podrien anar acompanyades de creació de llocs de treball. Però és d'un recorregut tan curt, és d'una mirada tan curta que m'inquieta. I espero que la gent no ho faci per guanyar les properes eleccions. S'hagués hagut de sortir i s'hagués hagut de dir en aquest govern
no trobareu projectes que contribueixin a destruir més el territori, que ja ho ha estat prou. I no trobareu macroprojectes que beneficiaran molt poques mans en detriment dels entorns més propers i de la població en general. I ens podeu seguir trucant, i podeu seguir insistint, i potser les properes eleccions les perdrem. Però nosaltres estem convençudes que només hi ha una possibilitat de sortir de la situació actual, que sigui la que renuncia a aquests macroprojectes, la que apaga la destrucció o intenta minvar la destrucció del territori i la que inverteix les seves energies no per despenjar telèfons de grans poderosos, sinó per articular propostes d'adaptació als sectors productius, de creixement del sector de l'economia social i solidària, del món cooperatiu o de la nacionalització de sectors estratègics. O sigui, hi ha tanta cosa per fer front al sistema actual, que em sembla que tot el temps que es perdi discutint sobre els Jocs Olímpics és temps perdut que haguéssim pogut invertir en altres coses. Suïssa va fer un referèndum sobre si feien uns Jocs Olímpics d'hivern als Alps. Estem parlant dels Alps. Es desfan glaceres, hi ha cada vegada menys neu, però segueixen sent els Alps. I la població va dir que no. Que en el context actual no podien massificar els Alps. Que el desglaç i el canvi de l'entorn s'està produint amb una acceleració tan gran que s'ha de preservar la relació que té l'humà amb la natura en l'estat actual o baixar la intensitat. I tenim aquest exemple en un país com Suïssa, en un context d'Alps, i aquí al Pirineu tenim aquest projecte dels Jocs Olímpics. I és una de les coses que m'ha sobtat més, que m'ha sabut més greu i que quan sento que ara es recupera una altra vegada l'ampliació de l'aeroport del Prat i aquests dies que he tingut la possibilitat de passejar-me pel Delta, aquí sí que crec que hi hem de respondre, vaja, amb les dents. El naixement d'Horitzó Socialista, on una determinada corrent dintre de l'esquerra independentista es produeix estant jo fora, he tingut molt poca ocasió de poder debatre això directament amb companyes i companys militants, i em fa molta falta, perquè no vull quedar-me amb el que em genera la lectura d'alguns comunicats que han pogut sortir de la part d'Horitzó Socialista, en què algunes de les coses que diuen m'han fet molt mal, i ho dic així obertament. Sé que les companyes d'arran han patit moltíssim i també hem patit-ho molt amb la situació d'algú que entra a militar per fer això, per crear un altre món possible i que d'alguna manera dedica els 2 últims anys com a gestionar un conflicte intern, com això és de desgastant, de descoratjador, i com han patit, i hem patit-ho molt amb elles, però alhora tampoc no vull fer ni una crítica tancada al que significa aquest espai polític, perquè hi ha persones que conec, que han estat companyes, amb les que m'han vingut a veure a Ginebra, i per tant les ganes que tinc és poder debatre amb elles què les ha portat a això. Per tant, primer de tot, tinc moltes ganes de poder parlar amb la gent. He tingut ocasió de parlar amb alguna gent del País Basc en relació al que ha significat la creació de GKS. També és veritat que són contextos diferents. Prefereixo no quedar-me amb això, amb enunciats tipus. El que s'ha de prioritzar és l'aliança de classe. Tinc ganes de poder aprofundir una mica més. Jo mai he renunciat a la defensa de la meva classe, i acabava de dir que quan veig una persona que treballa 12 hores al dia i cobra 1.150 euros, a mi se'm remouen les entranyes. I jo vull canviar això. Però crec que l'esquerra independentista ha vingut a millorar les condicions de vida de la classe treballadora. O sigui, no hem pretès res més que això. I algunes crítiques fetes, com si haguéssim pretès una altra cosa amb una aliança interclassista que pretenia que li anés millor a la burgesia o als poders, ja no de l'Estat, sinó mundials, ostres, doncs em sap greu perquè penso que no som això en absolut. Però com que justament atribueixo més responsabilitat, més intel·ligència i més profunditat, tinc necessitat d'entendre què ens ha portat fins aquí, perquè
perquè potser, doncs, escolta'm, es consolidarà un altre espai i potser ens trobarem en moltíssimes lluites i creixerem, no?, a partir d'una altra estructuració d'espais. I jo que me n'alegraria, perquè jo el que vull és que acumulem forces per millorar les condicions de vida de la gent i perquè guanyem en drets i llibertats. Per tant, si és una estratègia que ens ha d'enfortir a mig termini, malgrat ara sigui molt dolorós tot plegat, jo me n'alegraré. Si veig que és la creació d'un espai que surt de l'esquerra independentista perquè se'ns pretendran atribuir tots els mals, jo defensaré l'esquerra independentista amb ungles i dents, malgrat som un desastre moltes vegades, hem fet molts errors i no som els millors del món. No sé, estic com encara a l'expectativa, amb ganes de relativitzar algunes coses, prenent-me molt seriosament els dolors que ha causat això també, amb molta necessitat de discutir, parlar, intercanviar amb algunes companyes, però també amb la determinació de defensar l'esquerra independentista molt, moltíssim.